Benvinguts a la tercera sessió del cicle sobre processos constituents. Com ja sabran els que han vingut altres vegades, es tracta d'un cicle que compta amb 8 sessions. Vam fer una primera sessió de panoràmica general sobre participació i mecanismes d'innovació democràtica que es poden aplicar en els processos constituents amb el professor Uwe Sertürt. I el darrer dia vam començar amb l'anàlisi de casos. Els recordo que tindrem 6 casos, 3 casos europeus, 3 casos de l'Amèrica Llatina. L'altre dia, en la segona sessió, vam veure el cas d'Irlanda. I avui comencem amb els casos de Llatinoamèrica amb la presentació del professor Albert Noguera sobre Bolívia. De nou, segurament un dels elements bàsics és trobar punts de coincidència i segurament de similitud i punts de singularitat en cadascun d'aquests casos. Però començant per els elements, no? que ens permeten ubicar el cas de Bolívia i el cas d'Equador, el proper que veurem en la sessió del 20 d'abril, podem utilitzar una etiqueta que s'ha fet més o menys, després en parlem, més o menys coneguda o utilitzada, que és la del nou constitucionalisme llatinoamericà. En quin sentit nou, no? El nou constitucionalisme? Nou, podríem dir, en la forma del procés, amb la voluntat d'aplicar fórmules que tradicionalment no havien estat emprades per la redacció de textos constitucionals, especialment, jo diria, i després ho anem debatent, amb la idea d'incloure, no? que els diversos col·lectius que conformen un país puguin tenir veu també en l'elaboració del text constitucional, és a dir, sempre amb els mecanismes que estem veient hi ha una doble lògica quan parlem de participació, potser una triple, però fins ara podíem parlar de dues lògiques. Per un costat, l'element deliberatiu, és a dir, com ciutadans poden fins i tot deixar, no, enrere els seus prejudicis per intercanviar arguments, canviar de punts de vista i des d'aquest lloc comú començar a pensar, diríem, sobre el bé general, sobre el bé comú i no des de, no, l'addició d'interessos particulars. Per tant, participació des d'aquest punt de vista de la qualitat en la deliberació, en l'intercanvi d'arguments, i per altra banda la qualitat en la inclusió de col·lectius, de persones que normalment, que generalment no són escoltades, no participen de processos polítics i encara menys d'un procés d'elaboració constitucional. Per tant, quan parlem de participació, diríem d'entrada, no, hem d'entendre, o estaria bé que tinguessin en compte a l'hora d'analitzar les diverses experiències que estem exposant, quina aportació fan des d'aquesta doble vessant, des de la vessant de la qualitat dels arguments que es poden plantejar perquè hi ha una deliberació important, i des del punt de vista de la inclusivitat i, per tant, de la gent que hi pot participar en aquest cas en l'elaboració de la Constitució. I per altra banda, el nou constitucionalisme llatinoamericà, pel que fa al resultat, no? El nou text, probablement des del punt de vista del dret, potser, quan l'etiqueta nou sempre més vinculada al resultat, al text, a la nova Constitució, i els elements d'evolució que presenten aquestes noves constitucions respecte a les constitucions tradicionals. Aquí també diríem un doble sentit, no? I potser també tindrem ocasió d'expandir-ho una mica més, no? En el sentit del reconeixement de nous drets, en l'expansió, en l'evolució del reconeixement d'uns drets fonamentals, d'un reconeixement de la plurinacionalitat, d'un respecte per la natura, d'un reconeixement d'uns serveis bàsics, i després també des del punt de vista de l'organització institucional, no? Del disseny polític del país. I aquí
com dèiem l'altre dia, en aquestes presentacions sempre m'he de disculpar perquè potser faig algun spoiler, diríem, del que després es presentarà, però senzillament a l'hora de subratllar, tenir-ho present, i així quan el ponent, si se cita o en el debat, doncs tenir-ho més fresc. No? L'existència d'un quart poder, la definició d'un quart poder, no? De la inclusió en els tres poders clàssics, que en aquest equilibri de tres poders, la inclusió d'un quart poder també és un tret diferencial, no? De novetat, en el pel que fa a l'àmbit del disseny institucional que es recull en aquestes constitucions llatinoamericanes. No? Potser molt menys novedoses pel que fa a la definició del presidencialisme, no? De com és el govern, només vaig disparant el que en sap, o sigui, jo només diríem, trec temes i el que anirà a rematar i a precisar serà el professor Noguera. Per tant, important a l'hora de subratllar aquesta novetat, tant pel que fa al resultat, a la nova Constitució, com pel que fa al procediment. I aquí en el cas bolivià analitzarem amb deteniment el paper de l'Assemblea Constituent, com aquesta assemblea es va organitzar, quins col·lectius van formar part, i finalment, per de fet contestar de fons una pregunta que probablement podríem dir que estarà present en cadascuna de les sessions d'aquest cicle. Una pregunta de fons que és la relació entre els procediments i el resultat. No? És a dir, fins a quin punt nous procediments garanteixen nous resultats o fins a quin punt aquesta qualitat en el procediment directament es correspon amb una major qualitat del producte final, en aquest cas la Constitució. Ja hem vist només en dues sessions que tenim visions, o sigui, que podem plantejar aquesta pregunta amb visions relativament diferents. El professor Serdult posava uns certs interrogants sobre aquesta correspondència entre procediment i resultat, i en el cas d'Irlanda es veia d'una manera particular que la nova manera de fer la Comissió Mixta d'Irlanda sí havia estat un factor clau per entendre per què s'havien fet alguns canvis que durant anys no havien estat possibles en el cas d'Irlanda, com és la constitucionalització del matrimoni del mateix sexe. No? Breument, quatre paraules per presentar el professor Albert Noguera, professor de Dret Constitucional a la Universitat de València. Entre els seus àmbits de recerca i interès, entre molts altres, estan el constitucionalisme llatinoamericà i els processos constituents que ens ocupen avui. Va ser assessor de l'Assemblea Constituent de Bolívia entre el 2006 i el 2008 i de la presidència de l'Assemblea Constituent de l'Equador l'any 2008, participant en les comissions tècniques de redacció de les dues assemblees constituents. És autor d'una àmplia producció científica on destaquen 5 llibres, potser més ara, perquè això es va actualitzant, més de 60 articles i aportacions sobre aquestes temàtiques i el nou constitucionalisme llatinoamericà. I entre tots aquests articles, només destacaria un, però més aviat per la curiositat, i així deixo oberta una primera pregunta. És un article l'any 2013 que es titula Defensoría del Pueblo y Derechos Sociales en Latinoamérica, la propuesta boliviana de diferenciar entre derechos fundamentalíssimos i derechos fundamentales. No estem gaire acostumats a aquestes distincions o no són les habituals en el nostre entorn més immediat i per tant doncs ja em pica la curiositat només de llegir aquest títol sobre la novetat sobre aquests elements novedosos de la Constitució de Bolívia. Sense més, doncs, passo la paraula al professor Noguera. Gràcies. Bé, bona tarda, moltes gràcies, Jaume. Primer de tot, també moltes gràcies al Centre d'Estudis de Temes Contemporanis per la invitació, per comptar amb mi, per parlar sobre el tema de Bolívia. Bé, una mica l'objectiu de la meva intervenció en aquest cicle de processos constituents, se'm sent bé, no? En aquest cicle de processos constituents comparats, és veure una mica els mecanismes de democràcia participativa o de democràcia deliberativa que van operar durant el procés constituent de Bolívia, que es va iniciar l'any 2006, i que podem considerar que s'acaba bàsicament amb l'aprovació o la ratificació de la Constitució vigent el 7 de febrer del 2009. Una mica per exposar aquesta qüestió, jo partiré de la següent tesis.
Els processos polítics de canvi que es produeixen a Llatinoamèrica o a la zona andina de Llatinoamèrica, Bolívia inclosa, des de finals dels 90 i durant tota la dècada del 2000, són processos a través dels quals aquells sectors socials que històricament havien estat exclosos de l'Estat, que estaven a la fora de l'Estat, passen a saltar l'interior de l'Estat. Llavors, la tesi que, sobre la que partirem, és que la forma en què s'organitzen aquests sectors socials històricament exclosos, per tant, la forma organitzativa, la forma sociològica del subjecte polític, del subjecte constituent, acabarà determinant la forma de democràcia o de mecanismes participatius que operen durant el procés constituent i acabarà determinant també la forma de democràcia que es plasma en la nova Constitució de l'Estat. És a dir, en resum, el que vinc a dir és que hi ha una relació directa o una concordança directa entre la forma del subjecte constituent i la forma de democràcia participativa que opera durant el procés constituent i la forma de democràcia que es plasma en la nova Constitució de l'Estat. A partir d'això, o a partir d'aquesta tesi de partida, el que veurem seran bàsicament diferents punts. En primer lloc, veurem quina és la forma que adopta el subjecte constituent a Bolívia durant el procés que va del 2006 al 2009. En segon lloc, el punt que dedicarem més estona és la forma de democràcia o de mecanismes participatius que operen durant l'Assemblea Constituent Boliviana durant aquesta època. Un tercer punt que veurem, la forma de democràcia que es plasma en la nova Constitució Política Boliviana de l'any 2009. I un quart punt final que podem veure les conclusions o les reflexions que del cas bolivià podem extreure pel cas català. Bé, començant pel primer punt, el tema de la forma del subjecte constituent a Bolívia, la conformació, podem dir que la conformació de subjectes polítics, la conformació de subjectes constituents, sorgeix sempre fruit d'una relació dialèctica entre el propi medi social i el propi subjecte social. No? Això fa que en cada procés en concret, en cada procés específic, la forma del subjecte polític és diferent, és autèntica, és originària. Per tant, és quasi bé impossible intentar definir les formes orgàniques, organitzatives o sociològiques que adopten el subjecte constituent en tots i cada un dels processos, perquè evidentment és diferent en tots els processos. Efectes pràctics, però, per tal de poder establir una classificació, una sistematització, jo el que faig és dividir entre tres grans formes tipus o tres grans models tipus purs de subjecte constituent. En primer lloc, el que podríem anomenar el subjecte constituent com a partit o coalició de partits polítics. En segon lloc, el subjecte constituent com una identificació del poble massa amb un líder. I en tercer lloc, el subjecte constituent com una agregació de lluites o moviments socials. Quan faig aquesta classificació, evidentment sóc conscient que són formes pures i que segurament en la pràctica els subjectes constituents acaben adoptant mecanismes híbrids que incorporen elements d'aquestes diferents formes pures. Però bé, si tinguéssim que definir la naturalesa del subjecte polític que es presenta a les eleccions bolivianes el desembre del 2005, que guanya les eleccions bolivianes i que inicia el procés constituent l'any 2006, que es presenta sota el nom del MAS, IEPS, Movimiento al Socialismo, Instrumento Político para la Soberanía de los Pueblos, podríem dir sense cap mena de dubte que s'engloba clarament dintre d'aquesta tercera forma de subjecte tipus que he definit, és a dir, el subjecte constituent com una agregació de lluites i moviments socials. El MAS no és res més que un moviment de moviments, una plataforma a l'interior del qual existeixen o hi ha una multitud d'organitzacions i moviments de diferent naturalesa que provenen de diferents tradicions polítiques i molt diferents entre ells. Tenim part o el moviment indígena, les organitzacions indígenes organitzades en el Pacto de Unidades del 2004, la Confederació Nacional d'Ayllus i Marques del Cuallasuyo, la Confederació Indígena de l'Origen de l'Orient de Bolívia, la Confederació Sindical Unificada de Treballadors Camperols de Bolívia, la Confederació Nacional de Mujeres Campesines Indígenes Originàries de Bolívia, Bartolina Sisa, l'Associació d'Afrobolivians, etc. Tenim ONGs, el CEGIS, que és el Centre d'Estudis Jurídics i d'Investigacions Socials. Tenim sindicats clàssics, com la Coordinadora Obrera Boliviana, la Federació Sindical de Treballadors Miners de Bolívia, la Federació de Cooperatives Mineres, la Confederació de Petits i Mitjans Empresaris, la Federació de Jubilats i Rentistes de Bolívia,
Tenim candidatures municipalistes i partits, el Movimiento Sin Miedo del llavors alcalde de La Paz, Juan Granados, el Moviment Originari Popular de Potosí, el Partit Comunista de Bolívia, el Movimiento Bolivia Libre. Tenim moviments urbans i socials, la famosa coordinadora de l'aigua de Cochabamba, moviment feminista, tenim intel·lectuals d'esquerra de classe mitja urbana agrupats sota el moviment Comuna o el Grupo Comuna, tenim el moviment Cocalé, les 6 federacions de productors de coca del Tròpic de Bolívia, l'associació de productors d'hojas de coca de Los Llungas, etc. Per tant, el MAS és, com dic, un moviment de moviments, un moviment que aglutina una multitud o una heterogeneïtat d'organitzacions que provenen de diferents tradicions polítiques i de diferents tradicions democràtiques. Aquest caràcter heterogeni del MAS, com dic, el que acaba determinant és la forma de mecanismes participatius que operen durant el procés constituent i acaba determinant també la forma de democràcia que s'acaba plasmant en el nou text constitucional. En el segon punt, dèiem, era veure la forma de mecanismes participatius o de democràcia que opera al llarg de l'Assemblea Constituent, al llarg del procés constituent. Bé, si haguem de preguntar-nos quins són aquests mecanismes participatius, podríem dir que són molts i complexos. Això es deu, com dic, a aquesta heterogeneïtat d'organitzacions que formen el MAS. El MAS era l'articulació de tots aquests moviments, segurament aglutinats per 3 grans punts programàtics. El primer punt era la crítica a la democràcia representativa liberal, el segon punt era la crítica al neoliberalisme econòmic i la defensa de principis de justícia social, i el tercer punt era la nacionalització dels recursos naturals i una redefinició de les relacions entre naturalesa, societat i estat. D'aquests punts, el que ens interessa segurament és el de la crítica a la democràcia representativa, i dintre del MAS, dintre de tota aquesta amalgama d'organitzacions, podem dir que existeixen constituents o organitzacions que provenen de 3 grans tradicions democràtiques enfrontades al liberalisme, de 3 grans tradicions democràtiques antiliberals. Si les haguéssim d'aglutinar o classificar d'alguna manera, podríem dir que hi ha tot un sector que prové de la tradició republicano-russoniana, dintre de l'assemblea o de la bancada del MAS, possiblement alguns dels seus caps eren Lindo Fernández, que era un constituent de la Comissió del Poder Legislatiu, que entra com a constituent per Podemos, el partit de la dreta, i després es fa transfuga i passa al MAS a les primeres setmanes, o Rebeca Delgado, constituent de Cochabamba, que després va ser presidenta del Parlament bolivià. Una altra tradició és la tradició comunitarista indígena. Aquí podríem ubicar, en l'àmbit teòric, un constituent que era Raúl Prada del grup Comuna, i en l'àmbit pràctic, doncs, segurament la presidenta de l'Assemblea, Sílvia Lasarte, dirigent del moviment de dones Bartolina Sises. I finalment hi ha una tercera tradició, que és la tradició sindical tradicional, on hi podem ubicar algun dels grups d'assessors de l'executiu que estàvem desplaçats a Sucre, on hi ha, per exemple, Gonzalo Trigoso, dirigent històric de la COP, actual ministre de Treball de Bolívia, o Constantino Escobar, que també era un dirigent històric de la COP, que després va ser superintendent de mineries. Bé, la heterogeneïtat d'aquestes 3 tradicions, la influència que totes aquestes tradicions tenen dintre de la bancada del MAS, fa que totes elles acabin determinant mecanismes participatius de la seva pròpia tradició en el propi funcionament de l'Assemblea Constituent. El que anem a veure, bàsicament, és quines són aquestes tradicions o què plantegen aquestes tradicions i quins mecanismes de cadascuna d'aquestes tradicions es plasmen al reglament de funcionament intern de l'Assemblea Constituent i, per tant, en els mecanismes participatius de l'Assemblea Constituent. Començant per la primera tradició republicana russoniana. Mireu, el segle XVIII és quan es produeix l'enfrontament entre els 2 grans models de constitucionalisme comparat, que van ser el model liberal defensat per Montesquieu, enemic furibund de la República Romana, i el model republicà defensat per Rousseau, gran admirador de la República Romana. Mentre Montesquieu defensava el model de la representació, un representant que subroga la personalitat del representat i actua en nom seu amb total llibertat, Rousseau alçava davant aquesta figura la figura del mandat. Un mandant ordena a un mandatari que faci en nom seu una gestió, però controlant en tot moment que ho faci correcte i podent revocar el mandat en qualsevol moment. I davant la figura de la tripartició de poders que defensava Montesquieu, és a dir, un mecanisme on el poder s'autocontrola per ell mateix de manera separada de la població a través d'un sistema de pesos i contrapesos entre les branques de l'Estat, Rousseau alçava
la figura del control democràtic popular sobre els governants, basat en la vella figura del tribunat de la plebe de l'època romana, on el tribunat de la plebe, elegit per la plebe, s'alçava com un contrapoder popular que podia interposar la intercessió i el veto contra el poder patrici dels magistrats i, per tant, era un contrapès, un poder negatiu al poder positiu que administrava la ciutat. Bé, aquestes dues tradicions que es mantenen durant part del segle XVIII, durant el segle XIX podem dir que la tradició republicana rossoniana desapareix de la història europea. Hi ha autors com Pierangelo Catalano o Giovanni Lobrano, que han explicat els motius pels quals aquesta tradició desapareix de la història constitucional europea. La història constitucional europea, des del segle XIX, la tradició hegemònica és la montesquiana. Per això, per tots nosaltres, la representació i la tripartició de poders és l'únic model democràtic que existeix. Possiblement, si fem com a excepció França de 1800 a 1807, que tenia una cambra de 100 membres que constituïa un tribunat establert per la Constitució de 1799, o el cas de l'Assemblea Constituent Romana de 1849, que va establir la República Romana dirigida per Giuseppe Mazzini amb una comissió constitucional encapçalada per Cesare Agostini, que va establir un projecte de constitució amb un tribunat inclòs, excepte aquests dos casos, la resta de la història del constitucionalisme europeu, la tradició rossoniana desapareix. En el cas llatinoamericà no es dona. En el cas llatinoamericà aquesta tradició sobreviu en el constitucionalisme de tot el segle XIX i fins i tot fins a finals del segle XX. Si nosaltres mirem les primeres constitucions que s'aproven en el constitucionalisme llatinoamericà en els processos d'independència, des del projecte de constitució de les províncies del Rio de la Plata de 1811, de Francisco de Miranda i José Artigas, la constitució veneçolana de 1811, la constitució boliviana de 1826 dissenyada per Bolívar, el projecte de constitució peruana de 1833 de Manuel Lorenzo de Vidaurre, totes elles fan referència, entre moltes altres, a invocacions a la sobirania popular, al contracte social, estableixen un tribunat com a cambra. Fins i tot a la segona meitat del segle XIX, en constitucionalistes llatinoamericans, com el propi xilè Francisco Bilbao o Santiago Arcos, hi ha un vocabulari clarament rossonià. I fins i tot a finals del segle XX, en això que ens hem anomenat el nou constitucionalisme llatinoamericà, podem veure en constitucions com la de Colòmbia del 91, figures com la pròpia revocació de mandat, o en la pròpia constitució veneçolana del 99, una adaptació contemporània del Tribunat de la Plebe davant la tripartició de poders, que és el que anomenen el Consell Moral Republicà. Per tant, la tradició republicana rossoniana està clarament present en el constitucionalisme llatinoamericà i en el constitucionalisme progressista llatinoamericà. Això fa que aquella part de la bancada del Mas, on evidentment també hi havia advocats de classe mitja mestissa que exercien fins i tot de professors en universitats públiques d'assignatura de dret constitucional, provenien d'aquesta tradició clarament republicana rossoniana i per tant són els que exerceixen una forta influència a la introducció de mecanismes d'aquesta tradició en la pròpia Assemblea Constituent. Quins són els mecanismes que operen en aquesta tradició? Doncs bé, bàsicament els trets centrals del republicanisme rossonià són, en primer lloc, la participació directa o l'exercici directe de la sobirania per part del poble i, en segon lloc, la regla de la majoria, el majoritarisme. La figura que aglutina aquests dos elements és, per excel·lència, el referèndum. El referèndum es troba present en el procés constituent bolivià en dos moments, a l'inici i al final. El 6 de març del 2006, a l'inici, hi ha, perquè ens entenguem, un referèndum preconstituent. El 6 de març del 2006, quan s'aprova la llei 3364 de convocatòria Assemblea Constituent, que és la que estableix el règim electoral per l'Assemblea Constituent, s'aprova també la llei 3365 de convocatòria a un referèndum preconstituent, que consistia en preguntar als departaments, els departaments seria l'equivalent a les províncies, si volien que la futura Constitució reconegués autonomia política. I la pròpia llei es diu que el resultat d'aquest referèndum serà vinculant pels propis assembleistes de l'Assemblea Constituent. És a dir, quan es fan eleccions a l'Assemblea Constituent hi ha dues urnes. Una urna on la gent vota els assembleistes i una altra urna on en cada departament es pronuncien si volen autonomia departamental o no volen autonomia departamental. Els resultats del referèndum varen ser aquests. En les 5 províncies de l'occident del país va sortir que no. En les 4 províncies anomenades la Media Luna de l'orient del país, Santa Cruz, Tarija, Benipando, doncs sorgeix que surt que sí a l'autonomia departamental. Això a l'inici del procés. I al final, la pròpia llei especial de convocatòria establia també que una vegada l'Assemblea Constituent havia redactat el projecte de la Constitució, aquesta s'havia de sotmetre a referèndum constitucional.
La convocatòria del referèndum constitucional va ser una mica problemàtica, perquè el referèndum, una vegada l'Assemblea ja havia aprovat la Constitució, l'havia de convocar per decret el president, però el president per convocar el referèndum per decret necessitava l'autorització de les càmeres. A diferència de l'Estat espanyol, on hi ha un model de bicameralisme asimètric, a Bolívia existeix un model de bicameralisme asimètric i per tant requereix l'autorització de les dues cambres. El MAS tenia majoria en el Senat, però no, perdona, al Congrés, però no en el Senat. Llavors el que va fer l'oposició, perquè no estava d'acord amb el projecte sortit de l'Assemblea, va ser bloquejar i no permetre la convocatòria de referèndum constitucional. Això va obligar a renegociar en el Congrés el projecte de Constitució que va sortir de l'Assemblea Constituent, modificar al voltant de 100 articles, i llavors es va donar el sí per poder convocar el referèndum. Per això fins al 2009 no es convoca referèndum. Ara bé, hi va haver un article on no es varen posar d'acord, que és el 398 de la Constitució, que és el que estableix la prohibició del latifundi. No es posaven d'acord quin era el màxim d'hectàrees permeses que podia posseir una persona. La manera de dirimir aquest conflicte va ser passar-ho al referèndum. És a dir, en la butlleta de referèndum constitucional on es ratificava o no la Constitució, no només es preguntava si s'estava d'acord amb la ratificació o no la Constitució, sinó que s'establien dos redactats alternatius de l'article 398, un que deia que el màxim era de 5.000 hectàrees i l'altre de 10.000 hectàrees, i la gent s'havia de pronunciar sobre quin redactat de Constitució quedava definitivament inclòs en la Constitució, pronunciant-se majoritàriament a favor de les 5.000 hectàrees. Per tant, veiem que aquesta tradició referendària republicano-rossoniana està present en la pròpia Assemblea Constituent i en el propi procés constituent, també en el propi text de la Constitució, a través de la revocació de mandat, les consultes populars, la rendició de comptes dels càrrecs electes, etc. Bé, la segona tradició que hem dit que també està present dintre del MAS com a organització és la tradició del comunitarisme indígena. La tradició comunitarista és una tradició que també és borrada del mapa per les revolucions liberals de finals del segle XVIII, però que Amèrica Llatina es manté a l'interior de les organitzacions i dels pobles indígenes. Quina és la diferència en aquest cas entre el liberalisme i el comunitarisme? Bé, la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà francesa de 1789 i les noves constitucions sorgides de totes les revolucions liberals, el que varen fer és destruir les velles formes d'organització comunitària i portar a terme una recomposició de l'espai social, polític i econòmic, evidentment en favor de les noves classes dominants. Concretament, aquests nous textos constitucionals varen implicar un doble desplaçament. En primer lloc, un desplaçament de lo col·lectiu a lo individual, és a dir, els nous textos constitucionals subjectivitzen l'individu titular de drets subjectius com a nou subjecte de referència, i en segon lloc, es produeix la separació entre Estat i societat civil, que produeix un desplaçament d'un espai de juridicitat descentralitzat a un espai de juridicitat concentrat. És a dir, ja explico això. En les societats on no hi ha diferència entre societat civil i Estat, no hi ha unes persones especialitzades en fer lleis o en aplicar les lleis o en fer que les lleis es compleixin. L'elaboració de lleis o la sanció es fa en la col·lectivitat. En les societats on hi ha una separació entre societat civil i Estat, el que es fa és crear un grup especialitzat de persones que s'encarreguen de les funcions públiques. Un grup de persones assalariades que s'encarreguen de les funcions públiques, que tenen el monopoli de la producció jurídica i el monopoli de la violència. Evidentment, aquest desplaçament responia als interessos de la classe dominant en aquell moment. En primer lloc, això el que permetia era convertir el contracte en la categoria fonamental d'ordenació de les relacions socials. Si tots som iguals jurídicament i tots tenim lliure capacitat d'obrar i disposar, tots podem ser parts de contractes. I en segon lloc, permet establir els mecanismes de dominació objectiva i subjectiva. És a dir, crear conceptes com el de Constitució, com el de llei, com el de diputat, com el de jutge, mitjançant els significats que això, que aquests conceptes reprodueixen, ens creen tota una estructura mental o tots uns imaginaris col·lectius al voltant de qui és súbdit i qui és autoritat, qui pot dictar lleis i qui ha d'obeir. I, evidentment, especialitzar un grup de persones i atribuir-li el monopoli legítim de la violència, jutges, policia, permet exercir la dominació directa. Doncs bé, a diferència d'aquest model liberal, el comunitarisme, com a forma d'organització politico-jurídica que es manté en les comunitats i en les organitzacions indígenes, es caracteritza, en primer lloc, per la prevalença de lo col·lectiu sobre lo individual i, en segon lloc, perquè no hi ha separació entre Estat i societat civil. És a dir, totes les funcions de producció de normes, d'aplicació de normes i d'exercici de funcions polítiques la realitza la comunitat, la realitzen les persones sense estar separades ni de la producció ni de la població. Això es plasma en una tradició democràtica que
on les preses de decisions es fan espais assemblearis de manera col·lectiva a partir de mecanismes deliberatius, on la gent va rotant de càrrecs permanentment, on no hi ha salarització de la política, etc. Bé, aquesta permanència d'aquesta tradició comunitària indígena dintre de les organitzacions bolivianes el que fa és que Bolívia no només sigui un estat plurinacional on existeixen diferents nacions, sinó que Bolívia també és un estat pluricivilitzatori, és a dir, on coexisteixen, en situació de desigualtat, diferents formes de governabilitat o diferents espais-temps liberals i preliberals. Doncs bé, les organitzacions indígenes presents en l'Assemblea Constituent evidentment també aporten la seva tradició democràtica en els mecanismes participatius que operen durant l'Assemblea Constituent. Quin va ser el principal mecanisme a través del qual es plasmava aquesta tradició comunitarista indígena? Doncs va ser principalment el que el reglament de funcionament intern anomenava els fòrums territorials. És a dir, es partia de la base que la Constitució no només havia de ser redactada a l'interior o dintre de les quatre parets de l'Assemblea Constituent pels representants polítics, sinó que s'havia de discutir també en comú, de manera assembleària, en les comunitats, en els pobles i en les organitzacions. Per això, l'article 50 del Reglament de Funcionament Intern de l'Assemblea Constituent dividia el període de treball dels assembleistes en 3 setmanes a la ciutat de Sucre, ciutat de l'Assemblea Constituent, i 1 setmana en els pobles i comunitats i reunions amb les organitzacions. És a dir, els diferents assembleistes s'agrupaven el que s'anomenaven les representacions departamentals, regulades en el capítol 5 del reglament, on cada 3 setmanes havien de passar 1 setmana per les comunitats discutint el contingut de les constitucions de manera assembleària en el conjunt de les comunitats. Aquí tenim això el que va... Què va passant? Evidentment aquest cronograma no es va complir per una raó molt senzilla, perquè l'Assemblea Constituent Boliviana es va bloquejar al principi perquè no eren capaços d'aprovar el reglament de funcionament intern de l'Assemblea. És a dir, un dels mecanismes que va tenir l'oposició per parar o per boicotejar l'Assemblea Constituent és que no votava el reglament de funcionament intern i hi havia la disputa entre majoria absoluta o 2/3. I les coses s'havien d'aprovar per majoria absoluta o 2/3. L'Assemblea va tardar 7 mesos aprovar el reglament de funcionament intern i, per tant, a poder començar a discutir continguts de la Constitució. Després de 7 mesos quasi bé perduts, això una lliçó, evidentment, que es va prendre a Equador, és que el reglament ja s'ha de portar preparat i aprovar la primera sessió sense cap mena de qüestió. Segurament això el que va portar és que després de 7 mesos, evidentment, el calendari es va estendre i s'havia d'aprovar ràpid, no es podia seguir aquest calendari de 3 setmanes i 1 setmana, i llavors només es va fer una tanda de fòrums territorials, que són aquests, durant el mes de març i abril de 2007, va ser quan es van produir tots aquests fòrums territorials a La Paz, a l'Alto, al Pan de la ciutat de Cobija, etc. Aquí doncs hi ha fotos de fòrums territorials de les comissions, l'Assemblea Constituent Boliviana tenien 20 i escaig comissions, etc. Per tant, aquesta era una altra forma que s'introdueix dintre dels mecanismes participatius. A més, aquesta tradició comunitària també va tenir influència en el propi funcionament del plenari de l'Assemblea Constituent. Es partia a la base de que tothom havia de parlar, que les discussions havien de ser comunes. Això el que va provocar és que no s'acceptés un mecanisme tradicional de racionalització de l'activitat parlamentària, com són els grups parlamentaris, on surt un portaveu del grup parlamentari i expressa l'opinió, i el que passava és que a l'inici de la sessió hi podien haver entre 215 i 230 torns de paraules, amb les coses les sessions maratonianes acabaven a les 6 de la matinada. O que les reunions del MAS, del grup parlamentari, no eren reunions del grup parlamentari, sinó que es feien en pavellons ampliades on hi podien participar cents de persones provenients de les organitzacions socials. O aquesta tradició també es plasma en el text de la Constitució, on hi ha circumscripcions indígenes pel Congrés que no es trien els diputats d'aquestes circumscripcions, no es trien per sufragi, sinó que es trien per usos i costums dintre de les circumscripcions indígenes, etc. Bé, i finalment, el que hi ha, la tercera tradició que coexisteix dintre del MAS és la tradició sindical tradicional. Aquesta és una tradició que articula els espais de participació en 2 grans espais, en 2 grans esferes. Un espai principal i un segon espai secundari funcional al primer. L'espai principal és la presa de decisions en la mesa de diàleg o en els espais de negociació col·lectiva. L'estat social, que és la forma democràtica per excel·lència de la democràcia sindical, és la integració de la contradicció capital-treball en l'interior de la Constitució o la canalització del conflicte social a partir d'instàncies intermitges o d'instàncies neocorporatives de negociació tripartita on l'estat patronal i sindicats negocien els grans acords,
a nivell macro, des del Consell Econòmic del Reich, de la Constitució de Weimar del 19, o els pactes de la Moncloa, o els pactes de Toledo, o a nivell micro, en un simple comitè d'empresa. Aquest és l'espai principal, i després hi ha un segon espai secundari, que és que els sindicats, per mitjà de la vaga i dels mecanismes de conflicte col·lectiu, desplacen el conflicte fora de la mesa de diàleg, al carrer o a la fàbrica, per tal de pressionar i aconseguir més potencial de negociació en la mesa de diàleg. Bàsicament, això en una època on hi havia plena ocupació i el capital tenia dificultats per reemplaçar la força de treball, la vaga era un instrument efectiu per guanyar negociació a la mesa de diàleg. Doncs bé, el reglament de funcionament intern de l'Assemblea Constituent el que fa també és establir molts mecanismes on sindicats, associacions de productors, organitzacions feministes, etc., poden aplicar a la pròpia Assemblea Constituent la lògica de mobilització i negociació sindical tradicional. I això es plasma també en dos articles de la pròpia reglament de funcionament intern, que són el 77 i el 75. L'article 77 reconeixia la iniciativa ciutadana constituent. És a dir, de manera individual o col·lectiva, els ciutadans o organitzacions podien redactar articles de la Constitució, presentar-los a la mesa de l'Assemblea Constituent i aquesta els passava a una comissió, a la comissió corresponent, que discutia aquests articles. I paral·lelament, l'article 75 preveia que la pròpia comissió, durant els seus treballs, podia rebre en audiència pública organitzacions de la societat civil per discutir l'articulat que aquests presentaven. La combinació d'aquests dos articles a la pràctica el que permetia és que les organitzacions socials al carrer actuessin en una lògica sindical. És a dir, el que feien les organitzacions socials és implantar una mobilització al carrer, és a dir, bloquejar les carreteres d'un departament o iniciar una vaga de fam o rodejar la pròpia Assemblea Constituent i a continuació enviar els seus delegats a l'interior de la comissió amb el seu redactat, amb la seva iniciativa ciutadana constituent i negociar la retirada o la fi de la mobilització a canvi de que la comissió incorporés les seves demandes en el redactat de la Constitució. Això va passar sobretot en constitucions, com per exemple la Constitució, hi havia una comissió de la COCA, on les sis federacions del Chapare, amb marxes de quilòmetres de milers de treballadors, a continuació enviaven els seus delegats a dintre la comissió de la COCA, dirigida per Sabino Mendoza, i negociaven el redactat de l'article que preveu la Constitució sobre la COCA, o sobretot policies i militars. Els sindicats de policies estaven permanentment dintre la Comissió de Seguretat i Defensa, intentant modificar el redactat de la Constitució, igual que els militars, i barallant-se policies i militars entre ells d'una manera encarnissada. Això el que va provocar és que per evitar una guerra i que acabessin a tiros policies i militars, la decisió final que es va presa és que ni per un ni per l'altre. El que es va fer és copiar el redactat del capítol de seguretat i defensa de la Constitució antiga del 67 i copiar literalment a la Constitució del 2009. És l'única part de la Constitució de Bolívia que no es va modificar, precisament pels conflictes que hi havia d'interessos dintre de la comissió. Bé, per tant, tota aquesta eren les tres tradicions que operaven dintre el MAS i que, com veiem, es plasmen en els mecanismes participatius que operen en l'Assemblea Constituent. Aquests mecanismes, fixem-nos que fins i tot són tradicions moltes vegades contradictòries entre elles. La tradició republicana, si nosaltres mirem autors del republicanisme cívic com Cass Sunstein i companyia, el que diuen és que una democràcia les decisions es prenen prenent com a referència a l'interès general. Per tant, el seu principal enemic són els sindicats, la democràcia sindical, en tant que negocien i actuen en base a interessos sectorials, no d'interès general. No? Per tant, plantegen mecanismes per eliminar aquestes instàncies intermitges. Si tu mires la democràcia comunitària, suposa íntegrament al republicanisme, perquè el que va dir és que no hi ha un interès general nacional en tant que no hi ha una nació. Però a partir d'aquestes, o inclús fins i tot en aquestes contradiccions, les tres tradicions imbrinquen els seus mecanismes en el funcionament de l'Assemblea Constituent. Per això deia que el caràcter heterogeni o la forma del subjecte constituent del MAS com a moviment de moviments acaba determinant els mecanismes de participació que operen en l'Assemblea Constituent Boliviana. A la vegada, i vaig avançant ràpidament, en el tercer punt que deia que plantejaríem, la forma del subjecte constituent no només determina els mecanismes participatius que operen durant l'Assemblea Constituent, sinó que acaba determinant també la forma de democràcia que s'acaba plasmant en el nou text constitucional. I això ho podem veure clarament si analitzem de manera comparada diferents processos constituents. Si nosaltres mirem els processos constituents, doncs perquè s'han citat aquí, doncs per exemple el d'Equador, el de Venezuela o el de Bolívia, veiem que totes aquestes noves constitucions tenen en comú una voluntat de superar la democràcia representativa i establir la participació popular en lo social, en lo econòmic, en lo mediambiental, en lo polític, com un element de fort protagonisme.
En això segurament totes coincideixen. Ara bé, podem dir que totes aquestes constitucions, Equador, Venezuela i Bolívia, estableixen un mateix model de democràcia participativa? Pues jo diria que no. I això té una explicació. I l'explicació és que la naturalesa sociològica i organitzativa del subjecte constituent a Bolívia no té res a veure amb el de Venezuela ni té res a veure amb el d'Equador. És a dir, com dèiem, hi ha també una relació directa entre la forma del subjecte constituent i la forma de democràcia que s'acaba plasmant en els textos constitucionals. Per tot subjecte col·lectiu transformador, la presa de l'aparell d'estat no és res més que aquell mitjà per convertir les formes d'organització o d'acció política que considera més eficaces per transformar en formes d'estat i en formes de dret. I per tant, podem dir que aquells tres models tipus de subjecte constituent que hem dit, partit, líder i moviments socials, en tant que discrepen enormement entorn de quina és la forma d'organització i la forma d'acció política més eficaç per transformar, uns formes més verticalistes o horitzontals, o d'aplicació de polítiques més institucionalistes o més autogestionàries. Per tant, en funció de quin subjecte constituent d'aquests agafi el poder, el model de democràcia que s'acabarà plasmant serà totalment diferent. Un projecte polític que cregui en la brillantesa o l'olfacte polític del seu líder, el que pretendrà fer és del dret estatal un instrument per concentrar poders en el líder, perquè aquest líder pugui decidir de forma directa, eficaç i ràpida, i donarà lloc a un model de participació política determinada. Un projecte polític de moviments socials que cregui en l'assemblearisme, el que pretendrà fer del dret estatal és un mecanisme de descentralització de presa de decisions i implementació de polítiques en les comunitats. Per tant, el model de democràcia serà totalment diferent. Bé, fent un estudi comparat, podem dir... Bé, això són espais de fotos de... Bueno, en aquest cas era l'organització de productors de quinoa que estava negociant amb la comissió a l'Assemblea Constituent. Això és dintre de la comissió d'interior, de la comissió d'autonomies departamentals, provincials i municipals, també organitzacions de la societat civil que estan negociant articulat amb la pròpia membres de la comissió, que dèiem abans. Però bé, el que venia a dir, tornant on anava, és que a partir d'una anàlisi comparat podem dir, o podem establir, que la constitució política pròpia del que hem anomenat un subjecte constituent com a partit o coalició de partits serà un model de democràcia parlamentària. La constitució política pròpia del que hem anomenat un subjecte constituent com a identificació del poble massa amb un líder serà el que anomeno una democràcia de mobilització. I la constitució política pròpia d'un subjecte constituent com a agregació de lluites i moviments socials serà el que anomeno una democràcia corporativa de cogestió. Aquests tres models de democràcia es diferencien per la concepció de poble de la que parteixen, per als mecanismes de conformació de la voluntat estatal, pels espais principals d'exercici de la sobirania, pels mecanismes de control del poder, per la implementació de polítiques públiques, etc. No tinc temps d'explicar això, però bàsicament, a nivell comparat, per exemple, si nosaltres mirem el procés constituent de la Segona República Espanyola del 31, on el subjecte constituent és clarament una coalició de partits polítics, republicans i socialistes, i nosaltres analitzem la Constitució espanyola del 31, veurem que compleix íntegrament totes aquestes característiques de democràcia parlamentària. Si nosaltres analitzem el procés veneçolà del 98-99, on el subjecte constituent és clarament un subjecte constituent d'identificació del poble massa amb un líder, Hugo Chávez, i analitzem la Constitució veneçolana del 99, veurem que compleix íntegrament tots aquests elements de democràcia i de mobilització. I si nosaltres analitzem la Constitució boliviana, que sorgeix d'un subjecte constituent com a agregació de lluites i moviments socials, veiem que compleix íntegrament aquesta democràcia corporativa de cogestió. Per tant, si ens detinguéssim a analitzar tot això, veuríem clarament com la forma del subjecte constituent no només determina els mecanismes participatius de l'Assemblea i del procés constituent, sinó també el model de democràcia que acaba implementant-se o que acaba sorgint del procés constituent. Bé, i finalitzo finalment dos minuts amb el tema de... les lliçons, les reflexions, les conclusions que podem treure del cas bolivià pel cas català. Bé, segurament podríem treure molts aspectes tècnics que no tenen a veure massa amb la participació i que tampoc tractaré, no? El tema del reglament de funcionament intern que hem dit abans, o el tema de la coexistència de poder legislatiu i assemblea constituent. En aquest cas, el fet de que l'assemblea constituent no assumeixi o no absorbeixi els poders del poder legislatiu, és a dir, que coexisteixin un Parlament i una Assemblea Constituent, en el cas de Bolívia va portar fortes dificultats
entre altres coses, el que deien abans del referèndum, que no els hi volien aprovar el referèndum. En el cas d'Equador, immediatament el primer acte constituent que va adoptar l'Assemblea Constituent va ser dissoldre el Parlament i com a poder plenipotenciari assumir les funcions legislatives. Per tant, aquesta és una altra lliçó que podem prendre. El tema de l'organització i funcionament intern de l'Assemblea Constituent. L'Assemblea Constituent boliviana funcionava a partir de 20 i escaig comissions que discutien parts de la Constitució i després tot això passava al plenari. Podríem veure quins avantatges i quins inconvenients té aquest model davant un model de comissió única que va passant redactat al plenari. Però bé, tot això són qüestions que, com dic, no tenen a veure amb la participació, però que seria interessant també discutir i veure fins a quin punt. No? Però des del punt de vista de la participació, altres semblances, l'activació de l'Assemblea Constituent a Bolívia es fa a través d'una llei especial de convocatòria de l'Assemblea Constituent, igual que aquí segurament es pot fer o es farà a través d'una llei de transitorietat jurídica, etc. I entre altres coses, si nosaltres analitzem el subjecte constituent en el cas de Catalunya, si veiem aquest subjecte constituent català, que sorgeix arrel segurament de la famosa manifestació de l'Estatut, de la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional, la onada de consultes sobiranistes i totes les mobilitzacions que s'han anat produint a continuació, podem ja definir clarament que el subjecte constituent català no és ni un partit ni una identificació del poble massa amb un líder. El subjecte constituent català, evidentment, és una agregació d'una heterogeneïtat, d'una pluralitat de partits, sindicats, organitzacions sindicals, associacions culturals, polítiques, feministes de tot tipus. I evidentment cadascuna de les quals amb tradicions polítiques i amb formes d'exercir la democràcia totalment diferent. No tenen res a veure les formes d'exercir la democràcia un partit d'aquí amb un sindicat d'aquí, amb un club esportiu que té la clàssica junta amb un president o un vicepresident i els dos vocals de la junta, o amb els moviments socials que provenen de la lluita per la insubmissió dels 80 o els 90, de la consulta per l'evolució del deute extern del 2000, de no a la guerra del 2003, del 15M o del multireferèndum del 2014. Tota aquesta amalgama d'organitzacions amb tradicions democràtiques diferents són també organitzacions que repleguen les diferents tradicions democràtiques que existeixen a casa nostra, al nostre país. La democràcia liberal representativa, una forta tradició també a casa nostra del model de la democràcia republicana, sobretot també des de la Segona República, inclús abans, una forta importància també a casa nostra de la democràcia llibertària, des de Pi i Margall fins a la CNT durant la Guerra Civil o durant el franquisme, i una forta tradició també de la democràcia sindical, la fortalesa de les comissions obreres en el tardofranquisme o l'època de la transició. Per tant, segurament, també tenim una multiplicitat de tradicions democràtiques, cadascuna de les quals amb formes d'organitzar la democràcia i mecanismes participatius totalment diferents. Per tant, aquesta realitat complexa obliga a que si volem dissenyar un procés constituent inclusiu, obliga a aglutinar o a incloure en aquest procés constituent els mecanismes que provenen de tot aquest conjunt de tradicions democràtiques. Implica aglutinar formes representatives, formes d'agregació de voluntats individuals, formes col·lectives corporatives, formes de democràcia directa, formes assembleàries, formes deliberatives, etc. Una mica aquesta és la... En aquest sentit, a grans trets està definit. Les conclusions que sorgeixen de les conclusions de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent en tres fases. Una primera fase participativa on t'oporarien elements de la democràcia pròpia dels moviments socials, en formes deliberatives de discussió, formes assembleàries de discussió i fins i tot en aquest multireferèndum que es planteja al final d'aquest procés. Durant l'Assemblea Constituent, on t'oporarien formes representatives i segurament mecanismes de negociació sindical, en aquest, no estrictament de sindicats, però en aquesta tradició també operaran, i la forma referendària al final també operaria. No? La qüestió aquí, jo crec que el gran repte és aconseguir que entre aquestes diferents tradicions hi hagi una relació d'igualtat. És a dir, que no hi hagi la democràcia representativa com a element central i que les altres existeixin però que exerceixin només una funció de complementarietat, sinó que totes aquestes tradicions tinguin o puguin operar en condicions d'igualtat i tinguin igual capacitat d'influir en el text de la Constitució. I això vol dir que el propi procés participatiu previ a través del multireferèndum s'adoptin decisions vinculants que acabin incloses en el contingut de la Constitució. O que hi hagi el referèndum final, vol dir que totes aquestes tradicions han d'operar en igualtat de condicions. Si s'aconsegueix fer això, la Constitució serà una Constitució d'avantguarda a nivell democràtic, però no només pel procediment que s'ha seguit, sinó també pel propi contingut de la Constitució. Com vinc dient des del principi, les formes de fer política estan en estreta relació amb les formes de redistribució dels recursos econòmics i materials.
I mentre els espais i els subjectes tradicionals de la política, les institucions i els partits, moltes vegades són espais reproductors de l'estatus quo, els espais i els subjectes salvatges de la política, les associacions, els espais d'autoorganització ciutadana i els seus actors, són els espais que problematitzen les injustícies i que transformen o que plantegen discursos transformadors. Per això és que si s'aglutinen i s'imbrinquen totes aquestes tradicions en un procés constituent inclusiu, segurament la Constitució serà democràtica no només en quant al procés d'aprovació, sinó també en quant al contingut, que al cap i a la fi és l'únic sentit que té aquest procés. Aquest procés no té ningú cap sentit des de fonamentacions just naturalistes de drets naturals de la nació entès en termes essencialistes, sinó que l'únic sentit que té és construir un país i una Constitució socialment més justa i democràticament més avançada que les que existeixen fins ara. Bé, jo ho deixo fins aquí i a partir d'aquí doncs, ja mantenim un debat. I... Moltes gràcies. Molt bé. Jo com a mínim he après moltes coses i encara tinc moltes coses al cap per acabar de sintetitzar. Com sempre fem, els que ja heu vingut a altres sessions, sabeu, aquesta darrera mitja hora la dediquem a debat, a preguntes. I no sé si arribarà a ser una tradició, però sempre començo jo. O sigui que, de moment, té una mica... Mentre es pensen preguntes o s'acaben fent comentaris. Jo, per començar, per trencar el foc i escalfar motors, m'agradaria plantejar-li tres qüestions d'ordre bastant divers, perquè una és molt, molt precisa i l'altra és més de tipus general. La primera té a veure amb els assemblearistes, és a dir, has passat una mica de puntetes que s'escollien i a mi m'agradaria saber, perquè crec que és un factor clau que a més ha tingut un paper molt problemàtic en altres casos com l'islandès, etc. Qui són aquests assemblearistes? S'organitzen a través de... És a dir, es presenten formant part de partits, es presenten a títol individual, es presenten per bloc... hi ha diverses llistes, etc. Per tant, això és molt, molt concret, com s'escollien aquests assembleistes i qui són. I quin vincle tenen amb els partits que formen part del Parlament, en aquesta doble... aquesta és la primera. La segona té a veure amb com es recullen. És a dir, ens has explicat les diverses fonts de participació que operen en l'Assemblea Constituent. A mi m'agradaria saber, que és un punt sempre també complicat, com es recullen, si sempre és fruit d'una negociació, com es van sintetitzant aquestes diverses aportacions amb la preocupació, no? amb la pregunta, diguem, amb la voluntat de millorar la qualitat de la deliberació. És a dir, ens has parlat de negociacions, ens parlen que hi ha diverses fonts, però per altra banda tenim tota una sèrie d'exemples, i fins i tot podíem remetre'ns en el darrer d'Irlanda, on justament no és la negociació entre forces diverses la que acaba justificant quina és la versió final d'un article, perquè aquests tenen més força, sinó la qualitat de la deliberació, de que en realitat tenim arguments diversos, hi ha un cert peu d'igualtat, és a dir, intentant que aquests arguments tinguin força per si mateixos, establim un espai en el qual aquestes idees poden ser valorades pel seu contingut i no per la capacitat de negociació que tenen aquells que les posen sobre la taula, sigui la policia, l'exèrcit o un sindicat. Això volia dir com es recull, no? tot plegat, al final, qui és quina és la comissió que redacta tot plegat i amb quins criteris ho fa. No? I acabo amb una, no sé si és una pregunta o un comentari sobre l'aplicació a Catalunya o en un context més proper. En els casos més europeus, hem vist un i veurem Escòcia, veurem... hi ha una figura que potser aquí té menys importància o no, potser no l'ha citat, que és la del ciutadà a nivell individual. És a dir, la del ciutadà no, en tant que, no com un element que forma part d'un moviment, sinó com un subjecte polític que la democràcia liberal representativa identifica com un sobirà individual. Aleshores, tenim no, els exemples de ciutadans participant per internet o escollits a l'atzar perquè considerem que aquests ciutadans tenen sentit en si mateixos. Fins a quin punt? Potser això no era rellevant al cas bolivià, però tindria molta rellevància no, a Catalunya. Dir, no, jo soc un ciutadà i vull participar d'aquesta comissió constituent
senzillament perquè soc un ciutadà de Catalunya, no perquè formi part de cap comunitat ni de cap moviment, etc, etc. Bueno, són tres comentaris. No sé si comences per aquí i després anem recollint. Bé, a veure, el règim electoral, bàsicament per elegir l'Assemblea Constituent, inicialment es va pensar, i això va ser una negociació amb l'oposició, evitar un règim electoral que evités una clara majoria. Una cosa de les que va negociar l'oposició és que evités una aplastant majoria del MAS en un moment on tenia una hegemonia política important. Llavors el que es va fer va ser combinar un sistema poblacional amb un sistema territorial. Tothom es presentava dintre de llistes electorals, de les quals molt poques eren partits tradicionals. De fet, els partits tradicionals bolivians, que era el moviment nacionalista, l'MNR, de la Revolució del 52, o altres partits treuen molt poca representació, perquè evidentment són els agents de representació tradicionals a Bolívia, igual que la resta de Llatinoamèrica, i podríem dir que en molts llocs estaven en crisi obertament, i per tant sorgeixen plataformes que actuen com a candidatures. El principal partit de l'oposició era una plataforma nova, que era Podemos, Poder Democrático y Social, el partit del MAS era el que hem vist el que era, i després hi ha una multiplicitat de candidatures, fins i tot moltes a nivell molt petit, a nivell local, perquè el règim electoral establia dos grans circunscripcions o dos tipus de circunscripció. Una circunscripció departamental, és a dir, s'elegien assemblistes departamentals, o sigui, per tant, hi ha 9 departaments a Bolívia, per tant, hi havia 9 circunscripcions departamentals que elegien 45 assemblistes, 5 diputats o 5 assemblistes cada departament. I llavors, a dintre de cada departament hi havia circunscripcions petites. Concretament, en tot el país hi havia 70 circunscripcions. I aquí és on es presentaven multitud de candidatures que igual només estaven en una circunscripció concreta molt petita, i en cada circunscripció petita s'elegien 3 membres. No? Això es repartia bàsicament pel sistema proporcional tradicional. Clar, no passa que... També és veritat que quan es reparteixen tan pocs escons, a la pràctica un sistema proporcional acaba operant com un majoritari, però bàsicament aquesta era la lògica. No? Grans circunscripcions departamentals, i la majoria s'escollien per circunscripcions petites on s'elegien 3 membres, i et dic, aquí sorgien... no feia falta que hi haguessin grans partits, perquè tu, com a persona, al veure una circunscripció tan petita, es podies presentar una candidatura a la teva circunscripció tan petita i sortir elegit tu, amb la qual cosa la pràctica era com si et presentessis individualment perquè feies campanya, tot i que presentaves en una llista electoral. No? I evidentment a l'assemblea no hi havia tots els assemblistes, hi havia 255 assemblistes dividits en 16 forces polítiques. A la pràctica feia que el MAS, que crec que tenia 135, però tenia molts aliats de gent que s'havia presentat en candidatura en circunscripcions aquestes tan petites, amb, no sé, el MOP, el Moviment Originari Popular. Un senyor que s'havia presentat en una circunscripció petita de Potosí. Pues aquest era un aliat del MAS, a la pràctica actuava com un més del MAS. O sigui, hi havia molts aliats dintre de l'assemblea. No? L'altra qüestió. I aquesta és la qüestió... El de la participació, la negociació sindical, i ho vinculo una mica amb el segon punt, amb el tema de la participació individual. Bé, allà simplement el que redactaven era, aquí, en última instància, qui acabava aprovant els textos era primer la comissió, encara que hi havia negociació s'acabava votant pels membres de la comissió, on es respectava proporcionalment el mateix joc de majories i minories que hi havia al plenari, i la comissió passava el text al plenari, que després acabava votant el text. No? Sobre el tema de... Tu vinculaves això amb el tema de comissions que actuessin d'aquesta manera, és a dir, amb assemblistes i organitzacions que van allà a negociar, o el cas de la comissió mixta que comentaves, on la integraven meitat o en el percentatge que fos representants i ciutadans. Bé, jo això no ho tinc tan clar per una raó molt senzilla. Veure, normalment s'acostuma a partir de... Moltes vegades s'acostuma a partir d'una concepció pessimista de la institució. És a dir, moltes vegades tot el que té a veure amb la institució i els representants és dolent i tot el que ve de la societat civil és bo. Llavors, això, moltes vegades, a partir d'aquest raonament pessimista de les institucions, el que ens fa pensar de bones a primeres, i que és un raonament que possiblement tots tenim, però que ens fa pensar de bones a primeres és, no, sí, el fet que hi hagin ciutadans a dintre la comissió
sigui a dintre les comissions múltiples que vinguin o a dintre una comissió si n'hi ha una, això democratitza la comissió. Bé, no té per què. La inclusió de ciutadans dintre d'una comissió pot democratitzar-la o pot desdemocratitzar-la. De ciutadans individuals estic parlant. En quin sentit? Perquè dic que pot democratitzar-la o pot desdemocratitzar-la. Què entenc jo per una constitució democratitzada? Què entenc jo per democratitzar una comissió? O sigui, quan entenc jo que una comissió es pot considerar que és democràtica? Doncs al meu entendre, una comissió és democràtica quan els interessos prioritaris i les ideologies preponderants a l'interior d'aquesta comissió coincideixen amb els interessos prioritaris i les ideologies preponderants en el si de la societat. I per tant, quan hi ha les decisions que s'adopta aquesta comissió són, per tant, decisions majoritàries. Una comissió no és democràtica quan els interessos prioritaris i les ideologies preponderants dintre de la comissió no coincideixen amb els interessos prioritaris, les ideologies dominants que existeixen a la societat. Això és el clàssic debat entre els tribunals constitucionals, l'objecció contramajoritària dels tribunals constitucionals. Un tribunal constitucional pot imposar la seva concepció, un tribunal constitucional que no ha elegit democràticament, ningú pot imposar la seva concepció sobre una instància parlamentària com és un Parlament. Aquí hi ha un conflicte amb el principi democràtic. Bueno, doncs segurament el caràcter antidemocràtic del Tribunal Constitucional en aquest cas es dona perquè les ideologies preponderants en el Tribunal Constitucional o els interessos prioritaris en el Tribunal Constitucional no tenen res a veure amb la ideologia preponderant o els interessos prioritaris de la societat sobre la que opera el Tribunal Constitucional. Bueno, això és el que determina, al meu entendre, si una comissió és més o menys democràtica. Llavors, per tant, incloure ciutadans en la comissió pot democratitzar o no pot, o pot desdemocratitzar. I podem posar dos exemples en el cas català. Per exemple, si nosaltres, en el cas de que es volgués fer una comissió mixta, una possibilitat seria, pues, ja ha dissenyat, per exemple, el Fòrum Social Constituent. Fòrum Social Constituent, si aquest Fòrum Social Constituent fos clarament representatiu, és a dir, si estés integrat per delegats d'un gran nombre fortament representatiu d'organitzacions de la societat civil catalana, on s'acorden o es consensuen uns determinats punts, independentment de que després es faci el multireferèndum, etc. Si membres o delegats d'aquest Fòrum Social Constituent participen com a representants de la ciutadania a l'interior de la comissió mixta, doncs segurament, en tant que traslladen a la comissió uns acords consensuats en espais àmpliament representatius de la societat, afavoriran la democratització de la comissió perquè es produirà una concordança entre els interessos que es tracten o els temes que es tracten a la comissió, les decisions que es prenen a la decisió, amb els interessos i les ideologies de la societat en general. No? Hi ha una concordança. Per tant, aquí pot haver una democratització. Ara bé, si tu tens una comissió i hi poses unes persones triades a l'atzar que no tenen cap vincle amb res a títol individual, on allà dintre només operen, evidentment, a títol individual, moguts per motivacions de sentit i interessos personals, poden democratitzar, però pot passar que si aquestes persones tenen uns interessos i unes ideologies totalment inverses als interessos o a les ideologies majoritàries en la decisió, això el que acaba fent és desdemocratitzar la comissió, perquè la comissió, aquestes persones, tenen molta més capacitat d'influir en el redactat de la Constitució que les àmplies majories. I això el que fa és que la decisió, el text de la decisió, acabi sent un text contramajoritari perquè no es correspon ni als interessos ni a les ideologies de la població. Per tant, incloure ciutadans en una comissió mixta, en principi, no és ni bo ni dolent. Sí, no és una mala idea. Pot ser bo o pot ser dolent. Depèn de com es faci. No? Per tant, en aquest sentit, jo una mica... No replicaré perquè tenim poc temps per les preguntes i no diré... Endavant, hi ha una pregunta aquí? Sí, a veure, molt interessant, eh? Ha estat força bé, però ens centraré en tot cas el que seria l'aplicació a Catalunya i sobretot en la primera fase, no? Que entenc que seria el Fòrum Social Constituent i seria assimilable que anomenes agregació de col·lectius innovadors. Jo aquí veig dos problemes. He dit dos problemes i un avantatge. Comencem per l'avantatge. L'avantatge, això sí que estic bastant d'acord, de que
ciutadà individual escollit per sorteig doncs té una certa limitació representativa perquè representa el seu món, simplement, i no té una connexió comunitària, que és important no perdre-la. Però li veig dos problemes importants. Un desavantatge és que perds heterogeneïtat social, perquè no ens enganyem. O sigui, fem fotos, podem fer aquest experiment. Anem a veure reunions d'aquests col·lectius innovadors, fem fotos i baixem al metro de Barcelona, o bé, perdoneu la centralització, però baixem al metro de Barcelona i veurem diferències importants simplement d'aspecte. No? I per tant aquí ja grinyola una mica, dius, no hi ha tota la gent que representa el conjunt de la societat. I el segon problema que li veig és que algú ha de determinar qui són aquests col·lectius, perquè has fet una llista, jo entenc que no hi és tothom o no tothom té dret a ser-hi, i aleshores al final qui determina qui són innovadors i qui no són, i després ens apareix una altra realitat, és que la majoria de gent que està en aquest tipus de moviments tenen carnets de partits polítics, amb la qual al final dius, bueno, pues, potser no cal, no? Anem directament a que ho facin els partits. Partits que, per cert, tenen els mateixos problemes de manca d'homogeneïtat social al seu interior, no? Que són els afiliats, la gent que hi participa, etc. Bueno, aleshores, a mi el que em preocupa doncs, són dues coses. Un, com a través d'aquest disseny aconseguim realment la representació de la diversitat social, la gent que té criatures, gitanos, no? Com pensa, no? Gitanos, dones musulmanes, etc. I després, doncs, si és un bon mecanisme per aconseguir una constitució de tots. Jo crec que aquí potser hi ha una diferència conceptual. No? Una cosa és una constitució de partit, és a dir, tu has dit, no? hi ha un partit principal que era el MAS i un conjunt d'aliats que aconseguien imposar un tipus de constitució. Bueno, jo no sé els que estaven en contra si se senten inclosos en aquesta constitució o no. I per tant doncs, bé, suposo que un bon model seria una constitució en què tots els grups i tots els col·lectius d'aquest país s'intessin identificats, i això seria una bona constitució. No? Aleshores, no sé si aquest procediment dona aquest resultat. Si et sembla, recollim dues i després anem a aquest costat també, perquè també he vist, per aquí no m'he fixat. Hola, jo sobre aquest tema que parlaves de les entitats socials o els ciutadans elegits a l'atzar, bé, jo el primer que vull dir és que no, les entitats socials no forçosament la gent que és de partits, vull dir, hi ha de tota mena de gent que no són de partits. I podria ser un camí de que fessin les propostes que després la gent refrendés via multireferèndum. Aquest seria un camí de fer-ho a través de les entitats socials. Però també es podria fer a través de ciutadans. I el que ell deia de falta de representativitat, home, si tu el que fas és emplear el mètode estadístic que es fa per fer enquestes, en què tu divideixes la població en diferents criteris i llegeixes gent d'aquesta representatius dels diferents parts de la societat, aquesta participació ciutadana sí que podria ser representativa de la societat. Depèn del mètode que faci servir per elegir aquests ciutadans. Si fas servir un mètode estadístic d'aquesta mena, que és el que es fa servir les enquestes, doncs possiblement tindria una bastanta representativitat. I l'altre, com deia, és que les entitats socials que estan imbrincades a la societat facin unes propostes i que aquestes es votessin amb una mena de multireferèndum. Serien dues possibilitats de fer-ho en què totes dues tindrien representació a la societat. Sí, molt ràpid. El tema que comentaves de la participació en la fase prèvia, doncs sí, segurament tindria una solució fàcil, que és que aquest fòrum social constituent no només estés integrat per representants, de fet, que això és una idea que està plantejada, que no només estés integrat per representants d'entitats, sinó que el fòrum social constituent estés proporcionalment per representants de l'entitat, però també proporcionalment, en aquí sí, per ciutadans elegits per sorteig. No? De fet, el cas d'Islàndia, no? El fòrum nacional que es va anomenar, són ciutadans elegits per sorteig, no? Perquè aquí es podria combinar, de fet jo crec que tal com està dissenyat, i els diputats ho saben més bé
que allò, però són membres de partits, membres d'entitats de la societat civil i ciutadans elegits per sorteig. Però bueno, és una opció. I després, evidentment, en un multireferèndum, en última instància, aquí no hi ha ni decideix igual el del metro de Barcelona que el d'una associació, perquè un referèndum no és res més que una agregació de voluntats individuals on cadascú vota i, per tant, el pes de cadascú, el vot de cadascú val el mateix. No? Per tant, aquests elements es solventen. El tema de la imposició de la Constitució. En el cas de Bolívia no va ser... al llarg del final del procés, fins i tot el referèndum constitucional té una participació amplíssima i un suport amplíssim a la Constitució, perquè després del projecte, després de que l'aprovació del projecte de Constitució a l'Assemblea Constituent, com dic, el Senat es negava a donar el seu vot per poder convocar referèndum constitucional, i això el que va provocar és que després hi hagués una renegociació. O sigui, per això el procés constituent dura el del 2006 fins al 2009. La cosa és una cosa absolutament anormal. O sigui, un procés constituent ha de ser una cosa relativament curta. El poder constituent és un poder extraordinari i provisional. La cosa no pots allargar un procés constituent, un poder constituent 3 anys. No? En el cas de Bolívia, però amb múltiples dificultats, això s'allarga. Entre altres coses, perquè l'Assemblea Constituent es dissol, però el Parlament continua operant. Llavors, aquí es renegocia el text que havia aprovat l'Assemblea Constituent. I en el Congrés posteriorment es canvien al voltant de 100 articles del projecte de Constitució que havia fet l'Assemblea Constituent. Entre una de les altres coses que no heu parlat és els drets fundamentalíssimos, que acaben reconvertint en una altra cosa, fent un desastre. No, l'oposició no en tenia res, ara t'explico els drets fundamentalíssimos. Per tant, en última instància és una Constitució consensuada entre oposició i govern, la mostra d'això és que finalment l'oposició acaba donant els seus vots al Senat perquè es convoca el referèndum i la Constitució surt, vaja, el no és mínim, el vot del no a la Constitució és mínim, no? Per tant, és una Constitució bastant consensuada. Lo dels drets fundamentalíssimos, la Constitució boliviana, una de les novetats que introduïa, era que establia una diferenciació entre drets fundamentalíssimos i drets fundamentals. Algú a primera vista pot dir, home, aquí el que estàs fent és una jerarquia de drets, i si més si mires quins eren els fundamentalíssimos, era alimentació, vivenda, serveis bàsics, educació i sanitat i vida. Algú pots dir, home, algú està fent aquí una classificació o una jerarquia de drets, si vols, en funció de necessitats. No? La famosa piràmide de Maslow, hi ha unes necessitats primàries que són més importants per la vida que altres necessitats. És més important una casa i un menjar que no accedir a internet, per exemple. Bé, en principi aquesta classificació no responia a això, perquè la Constitució tenia articles, en un article reconeixia clarament el principi d'indivisibilitat dels drets, en un altre article s'establia específicament que qualsevol classificació que establís la Constitució no implicava jerarquia de drets, i llavors un altre article establia la igual aplicabilitat directa de tots els drets. Per tant, si tots els drets eren iguals, quin sentit tenia aquesta diferenciació entre fundamentalíssimos i fundamentals? Era bàsicament un criteri d'interpretació judicial. És a dir, tenint en compte que el poder judicial a Bolívia ha estat tradicionalment conservador, en cas, o sigui, tots els drets són iguals, però en cas que hi hagués un conflicte de drets, el constitucional tenia que prioritzar el dret dels dèbils. Això es veu en exemples. Per exemple, hi ha sentències del Tribunal Constitucional Bolivià del 2007, ocupació de terres de grans latifundis ociosos per part del Movimiento Sin Techo. 2.000 famílies del Movimiento Sin Techo ocupen un latifundi de la família Orquídea Oruro. En la Constitució del 67. La família Orquídea interposa un recurs d'empara, vulneració del dret a la propietat. La propietat era un dret fonamental a l'antiga Constitució, la vivenda no. En conflicte de drets, el constitucional el tema és fàcil. Si una part és titular d'un dret que genera obligacions jurídiques i l'altra part no, doncs protegeix la que genera drets. Si hagués estat en vigència la nova Constitució, com que tots dos drets tenen la mateixa jerarquia, però la vivenda era fundamentalíssima en cas de conflicte de drets, el jutge hauria hagut de protegir el dèbil jurídicament. Per tant, era un criteri d'interpretació jurídica per afavorir els dèbils en cas de conflicte de drets. Això s'aprova a l'Assemblea Constituent. Quan passa al Congrés i es renegocia, l'oposició no en tenia massa, que era això dels fundamentalíssims. Però no en tenien, sí, perquè els hi sonava aquest superlatiu, doncs els hi sonava un concepte poc jurídic. No? Llavors el que proposen és que tot arreu on te posa fundamentalíssim es posa fundamentals, canviar-ho. Però no canvien l'estructura de la Carta de Drets. L'estructura de la Carta de Drets estava pensada perquè hi hagués un capítol de fundamentalíssimos i després hi havia civils, tots eren fundamentals, però dintre dels fundamentals hi havia els fundamentalíssimos, civils, polítics, socials. Llavors l'únic que fan és
dintre del capítol de drets fonamentals, canviar-li el nom i mantenir-lo com a fonamentals. Clar, si haguessin entès aquesta relació, el que havien d'haver fet és pues, la sanitat, educació, si carregues el capítol de fundamentalíssimos, ho passes a socials, la vida el passes a drets civils, però no, ho van mantenir. Això a la pràctica el que ha acabat provocant és que ara hi ha drets fonamentals per partida doble, drets fonamentals, fonamentals, perquè estan dintre del capítol de fonamentals, i dintre del capítol de fonamentals tenen una secció de drets fonamentals, i drets fonamentals per una partida, que són fonamentals no fonamentals, que són els que estan dintre del capítol de fonamentals i no fonamentals. Tinguent en compte que hi ha un article al final de la Constitució que posa que el Tribunal Constitucional ha d'interpretar la Constitució d'acord amb la voluntat del Constituent, i la voluntat del Constituent era establir aquesta diferenciació, a la pràctica, tot i que ho van voler treure, no s'ho van poder carregar sense saber que no s'ho carregaven. I a la pràctica, el Tribunal Constitucional aplica aquesta diferenciació en cas de conflicte de drets. No? Però... Aquí hi havia una pregunta fora de la demanada. Sí. Soc Joan Fonollosa, membre de Constituïm. Per si el ponent no sap qui som, doncs una colla de persones, de ciutadans, que a partir d'uns textos previs, uns treballs previs, amb 3.000 i pico d'aportacions que vam recollir per internet i a més, vam redactat un projecte, una proposta de Constitució per a la República Catalana, la vam presentar al Parlament i en aquests moments estem presentant-lo a tot arreu del país on podem per poder-la debatre i recollir les opinions de la gent, com a feina avançada, diguem-ne, per quan hi hagi aquesta assemblea constituent. Bé, dels actes i presentacions que hem fet fins ara i dels debats que hem recollit fins ara, jo diria que sembla que es desprèn una conclusió bastant clara en el sentit de que la gent, si és que la gent que hem tingut accés representa més o menys la ciutadania de Catalunya, doncs té una ideologia, per dir-ho d'alguna manera, no, potser no és la paraula, bastant mixta entre aquestes dues tradicions que ha dit Montesquieu i Rousseau. És a dir, ningú discuteix el paper del Parlament, ningú discuteix la separació de poders, ningú discuteix el sistema representatiu, però també alhora tothom vol que aquest sistema representatiu estigui lligar-lo curt, per dir-ho així. És a dir, possibilitats de revocació, referèndums per poder desautoritzar decisions que hagin pres els parlamentaris, etc. Entenem, ens sembla que probablement aquest seria un desig bastant majoritari dintre de Catalunya, almenys aquesta és l'experiència que en traiem de la nostra opinió. Precisament perquè la gent no rebutja Montesquieu, ningú discuteix la legitimitat del Parlament per fer la Constitució, tot i que tothom entén que probablement seria necessària, o potser no, una assemblea constituent, etc. Això significa que si ningú discuteix el paper del Parlament, segurament les eleccions constituents que es produeixin després del referèndum doncs seran unes eleccions a les quals es presentaran els partits i el Parlament quedarà format pels partits més o menys actuals. Amb la qual cosa ens trobem que els partits són unes organitzacions amb uns interessos i amb una història i en fi, tot una càrrega que ve de 40 anys d'un sistema electoral molt determinat, que probablement seran poc sensibles a aquesta segona part dels desitjos que he dit que ens creiem que té la gent. Llavors, la pregunta és amb quins mecanismes o quina manera o com podríem fer per evitar aquesta mena de bucle, de dir ningú discuteix que siguin els partits qui portin el pes o qui faci el text constitucional, però que alhora aquests partits redactin un text constitucional que va en contra dels seus propis interessos. És a dir, aquesta és una mica un peix que es mossega la cua i m'agradaria que el ponent ens donés la seva opinió sobre quins mecanismes podrien haver-hi aquí. I una segona pregunta, aquesta ja més gairebé teòrica, diria els tres processos dels quals ha parlat, constituents, són de Bolívia, Equador i Venezuela, que són tres països que diria que a hores d'ara no són precisament models de democràcia en funcionament avançat. I m'agradaria que un petit comentari sobre si aquesta manera de redactar la Constitució amb els processos aquests, tal com els ha explicat, tenen a veure amb el resultat final que s'obté d'aquestes constitucions. Gràcies. Tenim preguntes perquè anem quasi apropant-nos a les 9. Hi ha algun altre comentari que quedi? Ah, doncs. Sí. No. Bueno, de fet, jo tampoc no entraré, però en quant a, si parlem de processos constituents, que és del fet que estem parlant aquí de processos constituents,
possiblement, no ho sé, si ens mirem el que però vostè pot considerar les grans democràcies avançades d'aquest món, que podria ser Itàlia, Alemanya, França, Finlàndia, cap d'aquests països tenen, els ciutadans no s'han pronunciat sobre si estan d'acord o no estan d'acord amb la seva Constitució. Els ciutadans alemans mai ningú els hi ha preguntat si la llei fonamental de Bonn estaven d'acord o no estaven d'acord amb la llei fonamental de Bonn. Totes les reformes posteriors que s'han fet mai ningú els hi ha preguntat si estaven d'acord o no estaven d'acord. La Constitució italiana del 47, a part del referèndum previ república-monarquia, mai ningú ha preguntat als italians si estan d'acord o no estan d'acord amb la seva Constitució. Portugal, assemblea del 76, mai ningú pregunta als portuguesos si estan d'acord o no estan d'acord amb la seva Constitució. Posteriorment s'han fet 8 o 9 reformes, algunes importants. L'any 82 es modifiquen quasi 300 articles de la Constitució portuguesa. Tampoc mai ningú pregunta als portuguesos si estan d'acord o no estan d'acord amb la seva Constitució. I podríem continuar. Per tant, podríem posar en dubte el que podem anomenar democràcies avançades en quant a processos constituents estem parlant i no democràcies parlamentàries. Sense cap mena de dubte, el procés i sense entrar a valorar el desenvolupament posterior dels fets, que no entraré a valorar els desenvolupaments posteriors dels fets ni a Bolívia, ni a Equador, ni a Venezuela, però sense cap mena de dubte, tècnicament parlar, el procés constituent venezolà, el procés constituent bolivià i el procés constituent equatorià són infinitament molt més democràtics que qualsevol procés constituent dels països de l'Europa Occidental. Respecte al tema del Parlament, jo crec que aquí també partim d'una cosa que jo crec que ja és bàsica, que si no tenim d'acord, no tenim clar això, anem malament, que és que la redacció no l'ha de redactar el Parlament. La redacció l'ha de redactar una assemblea constituent. I una assemblea constituent i un Parlament són coses diferents. El Parlament és poder constituït i l'Assemblea Constituent és poder constituent. I no em posaré a explicar tota la diferència entre poder constituent i poder constituït. Però tinguem clar una cosa. No és el Parlament i els partits els que redacten la Constitució. Hi ha eleccions a Assemblea Constituent i l'Assemblea Constituent s'introdueixen tot un conjunt de mecanismes participatius que són els que faran que el contingut de la Constitució vagi en una direcció o una altra. No? Abans, quan acabava la conferència, ho dic, hi ha una tendència dels subjectes tradicionals de la política, que són els partits, de reproduir l'estatus quo, en canvi hi ha una tendència dels subjectes socials de qüestionar la realitat i transformar la realitat. Quan més participació donem a la societat civil, segurament més caràcter transformador tindrà la pròpia Constitució. Per tant, aquí la solució bàsicament consisteix en pensar que és el que s'està fent en general, els mecanismes participatius que operen durant aquesta assemblea constituent. Aquesta és la garantia de que el contingut de la Constitució no sigui segrestat pels propis partits polítics. No? M'havia saltat una paraula i per tant encara tenim uns minuts. Bé, moltes gràcies, professor Noguera. La meva pregunta va en relació a quan ha explicat la heterogeneïtat del subjecte constituent amb molts actors diferents i tradicions també diferents. Amb una fortalesa també perquè tenien una gran majoria, però em feia pensar en un altre element de complexitat del context bolivià, que era una oposició molt enfrontada i crec que amb un alt grau de conflictivitat, unes elites que es van veure fora del poder quan mai ho havien estat. I la meva pregunta és llavors com es va gestionar també aquest element de complexitat que estava fora del propi subjecte constituent i com es va incloure en aquest procés. Bé, a veure, evidentment a partir de la victòria del Mas a les eleccions del desembre del 2005 i l'hegemonia política del Mas en el país, les èlits econòmiques de Bolívia el que fan és renuncien directament al control de l'Estat i es repleguen en el Departament de Santa Cruz, que és el que tenia els recursos naturals, i per tant impulsen el discurs independentista cruceny com un discurs transversal que permet triangular els tres elements bàsics a partir del qual crear un moviment social de confrontació amb el poder, que són l'enemic extern, és a dir, l'Estat en roba els recursos, la creació fictícia del poble com a entitat que substitueix les contradiccions socials internes per una entitat d'igualtat i identitat que ens aglutina tots transversalment, i finalment la fulla de salvació
si aconseguim la independència a Santa Cruz, com que tenim els recursos naturals, s'acabaran tots els problemes. A partir de la triangulació i l'amplificació d'aquest discurs a nivell regional, és que l'oposició aconsegueix crear un moviment d'oposició real contra el Mas, tendent a boicotejar, amb voluntat de boicotejar obertament l'Assemblea Constituent. El primer intent de boicotejar l'Assemblea Constituent és la no voler aprovar el referèndum i el reglament de funcionament intern, per això tarden 7 mesos, i després, evidentment, amb episodis de conflictivitat important. Com es resol això? Hi han dos intents de resoldre-ho. Abans no hi ha el referèndum de la Constitució. El primer intent no surt bé, el segon intent... El primer intent és quan la Constitució encara no estava en vigència, però... Evo Morales el que pretén fer és destituir tots els càrrecs departamentals, els governadors departamentals, en aquest cas bàsicament els de Santa Cruz, el Tabén i els de la Mitja Lluna, i el que fa és convocar a referèndum revocatori seva, del president, i obliga a que tots els governadors convoquin també a referèndum revocatori. El que pretenia amb aquesta acció era, evidentment, ell sortiria reelegit, tot indicava que ell tenia el recolzament suficient per sortir reelegit, però s'esperava que mitjançant referèndum revocatori es revoqués els governadors d'aquests departaments i a partir d'aquí poder canviar el govern i amb unes eleccions departamentals i poder posar governs del partit. Dic que això li surt malament a l'Evo perquè tothom surt reelegit. O sigui, l'Evo surt reelegit, però tots els governadors també surten reelegits, amb la qual cosa es posa en evidència que realment tots dos estan igual posició de força, no? Per tant, tots dos tenen nichos de legitimitat parcial i això fa que sigui un conflicte difícil de resoldre, no? Perquè fins i tot aquests departaments arriben a crear assemblees constituents paral·leles, no assemblees constituents, però assemblees legislatives paral·leles en els seus departaments no reconeixent l'estatal. Per tant, hi ha un enquistament i un enrocament del conflicte i on, quan el conflicte s'ha pretès solucionar a partir de les urnes, el conflicte s'encalla encara més perquè tothom té la legitimitat. La manera en què soluciona és creant una comissió que reuneix primer 3 dies un cap de setmana a Cochabamba, en un hotel que hi havia a les afores de la ciutat de Cochabamba, que es deia la Casa de Campo, on es comença a renegociar la modificació de diversos articles del projecte de Constitució que havia redactat l'Assemblea Constituent. Aquesta és una primera sessió de negociacions un cap de setmana i la segona sessió de negociacions es fa a La Paz, en una sala del Congrés, a la plaça Murillo, i on, com dic, s'acaben canviant al voltant de 100 articles de la Constitució. Llavors, hi és un text consensuat i l'oposició accepta que es convoqui referèndum constitucional i, per tant, es desencalla el procés. Evidentment, tot això és molt més complex, però és explicat així de manera molt ràpida els dos grans intents de resoldre, o sigui, el primer intent que fracassa i el segon intent de com s'acaba resolvent, consensuant un text que la cosa contradiu tota la teoria que els constitucionalistes estudien del poder constituent, no? Perquè al cap i a la fi és el Parlament, el poder constituït, acabant modificant un text que ha acabat el poder constituent, no? Per tant, allò és de la subordinació del poder plenipotenciari del poder constituent, és la debacle absoluta teòrica del procés constituent, no? Però... Bé, doncs, amb aquestes paraules i segurament amb el desig que la metodologia del procés constituent estigui prou consensuada perquè no passin aquestes coses i tots estiguem d'acord amb com fer-ho, i aquest jo crec que és un dels elements que ens mou, doncs donem per acabada la sessió d'avui i anuncio, encara que ja està segurament en les ments de tothom, que el dia 20 d'abril, a la propera sessió, parlarem d'Equador. Moltes gràcies per la seva assistència. Gràcies.